termal o una persiana? Vols posar una mosquitera? Vols canviar la banyera per un plat de dutxa? Truca a Vidres Pallarola, el rei de la mampara. Des de l'any 1967 al teu servei, al carrer Badalona número 10 de Barcelona. Telèfon 93-339-3534. Pressupostos sense compromís. Vidres Pallarola, el rei de la mampara. Participa a la votació popular dels carrers de la Festa Major. Vés a la festa amb la ràdio directa. Truca ara al 93 431 84 08 i guanya premis amb nosaltres. Estigues atent, s'acaben els anuncis i continuem en directe. Està responsable de les opinions d'aquest espai. Estàs escoltant Festa la Festa al matí. Aquí comença Festa la Festa al matí. 4 hores de disbauxa, informació, premis i tot allò que passa als carrers de la Festa Major. No deixis de sintonitzar la ràdio de la Festa Major de SAC. La ràdio de la Festa Major. Ona de Sant Montjuïc. Sent la festa. Ona de Sants.cat. Ona de Sants Montjuïc us desitja una bona festa major. Ona de Sants Montjuïc et porta la festa major a casa. En directe des de l'any 1985. Festa la festa amb la teva ràdio. Doncs estem de tornada aquí amb vosaltres a Festa la Festa al matí amb Laura Clemente, Sergi Vila, i ara tenim ja la nostra convidada, Sara Itxart. Hola. Hola, què tal? Què tal, com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí. Molt bé, doncs també la veritat que ens molt agraïdes també de que estiguis aquí. I doncs, bueno, la Sara Itxart és cantant, ha estat a la Festa Major de Gràcia, veritat? Sí, vam actuar a la plaça Joanic. Molt bé, quin dia vam actuar? El dilluns 15. Molt bé, molt bé. Clar, que volia anar a veure-us, però ja havíeu actuat. Sí, sí, sí. Bueno, quan, ja et preguntarem dintre una estona quan tornareu a actuar i a veure si podeu veure-us, perquè ens agradaria molt. I bueno, doncs, sobretot, preguntar-te com va ser, com vas començar a cantar, com vas començar a decidir de fer doncs, aquest recorregut, no?, com a cantant. Bueno, jo fa molts anys vaig començar estudiant teatre musical. Uh-huh. Llavors, a partir d'aquí, doncs, vaig estar treballant d'actriu, teníem un grup d'animació infantil, que vam estar gairebé 10 anys, que es deien Les Bruixes Burriac. Ah! I, bueno, va anar superbé, fèiem bolos, bueno, per tot Catalunya, i era molt, molt xulo, perquè érem, bueno, els nens estaven encantats, i veure els nens així tan contents i és molt guai. I després, doncs, ja he estat també treballant, tot això ho he anat com combinant amb treballs convencionals, per dir-ho així. Sí, sí, sí. I ara estic, doncs, també estic d'administrativa en una escola de teatre musical. Uh-huh. No em deixo de desvincular gaire del món aquest, però estic d'administrativa, i a part, doncs, hem muntat amb el guitarrista, amb l'Abraham, el grup de Filloes i Moscatell, sí, i amb el que estem començant a fer bolos i actuacions de... Jo com a cantant i ell com a cantant i guitarrista. Molt bé, recorda el nom del grup? Com es diu? Ens diem Filloes i Moscatell. Filloes? Com és? Filloes? Filloes i Moscatell. Sí. Filloes, bueno, tot bé perquè ell és gallec, sí, i jo sóc catalana, aleshores, perquè el nom ho combinés una mica, sí. Filloes és són com una mena de creps, és un postre, un menjar típic de Galícia, que són com unes creps. Sí. Llavors, doncs, Filloes és la part de Galícia i el Moscatell, sí, doncs, és d'aquí. Quina gràcia. Sí, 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 molt bo, la veritat. I llavors, amb l'Abraham heu començat a fer, doncs, diversos temes, com per exemple cantar Paraules d'amor de Joan Manuel Serrat, no? Sí. Amb l'Abraham Covelo, i llavors, vols que posi un tastet de la cançó de Paraules d'amor? O la cantes? Vinga, a veure.
Ja veníeu aquí, que l'Àlex... Venim forts, eh? Venim forts. Bueno, si voleu us canto un trosset del, ai, de la sí. Paraules d'amor. La Paraules d'amor és preciosa. Sí, vinga, va. Però clar, em falta l'Abraham, sí. Que li dona el toc de la guitarra, que és com primordial, sí, eh? Però... Sí, sí, sí. Però segur que quedarà sí, molt bé. Sí, a capella, a saco, vinga. Molt bé, sí, sí. Ella em va estimar tant, jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors. Quan en la llar cremaven només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre'n. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb tres frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys. Uau! Anem a aplaudir-te, no eh? Maco, això. Aplaudim, Sergi, eh? Sí, no, no. És preciós. Meravellós, Sara, la veritat. Gràcies. Preciós. He hagut d'ajustar una mica el so, perquè això passa amb la gent que teniu tanta veu. Un dia va venir... Sí, un dia va venir un actor, que i a vegades els actors ja només parlant ja tenen, ja has de canviar el volum de vegades. El Bernat Mestre, que no sé si el coneixes, que sí. Canta molt bé també. Sí. I me recordo que vas estar tota l'estona baixant, pujant, sí, dic, Bernat, que... i amb tu m'ha passat una mica, però això és boníssim, això vol dir que tens molta veu, fantàstic. Ha quedat preciós, la veritat. Gràcies. Molt bé. I com has començat de petita amb la cançó, més o menys, no? Des de joveneta. Bueno, no tan joveneta ja, eh? Però és jove, o sigui, tampoc. Bueno, ja crec que vaig començar a estudiar el teatre musical que ja tenia 18 o passats dels 18, eh? Bueno, hi havia, és... Vull que hi ha gent que normalment comença com super de petita. Sí, sí, sí. Jo no, jo de petita sí que feia ballet i coses així, però el teatre i el cant va ser de més tard. Molt bé, ballet. Mira, justament a la gent que ens agrada els musicals, moltes noies han fet ballet, no? També, jo també, en el meu cas també sí, que he fet ballet. Sí, sí, llavors també t'engresques una mica ja amb la música, els musicals, de Broadway, no? T'engresques també amb... La sentiu ara? Sí? Laura no sentia jo. No sent... Ah, doncs, ui, és que potser he baixat una mica més el volum del que calia, sí. Que deia que la gent que fem ballet... Des de petites també ens agrada molt el musical, no? Sí, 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 exacte. La faràndula, sí, la faràndula. Per un lloc o per l'altre. Sí, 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 i tant. Per exemple, jo, el tema de musicals de Broadway, etc. I també he fet una mica de cançó musical jo. O sigui, aquí tots, molts a la ONA, hem fet cançó, hem fet també sí. Veu, no? Per això et dediques a la ràdio també, perquè t'agrada la veu. Clar, clar. I sí, això, li comentàvem no? Amb ell sí. També això que la locució, bueno, jo també he fet doblatge, he fet locució publicitària, al final tot queda per allà, si t'agrada una cosa també t'agrada. Exacte. Normalment t'agrada. Sí, sí, sí. I tant. Jo dic, jo ja abans, jo t'ho he dit abans, a la Sara és una mica com de les meves, que en dic jo, perquè jo també canto i toco. Sí. Que, sí, ah, tu també cantes? Sí. Home, doncs aquí un tastet també, Potser avui no, però no, en algun moment... En algun moment hauré de fer en directe. Sí, home. Sí, sí. I tant. Doncs, bueno, llavors, els temes que normalment teniu són covers, o sigui, feu versions? Sí, fem versions. Hi ha alguna cançó que és pròpia. Tenim una cançó que es diu El mundo cambiaría, que aquesta l'ha composat, la lletra i la música l'Abraham. I la resta són versions. Molt bé. I quin tipus de música us agrada més per versionar? Fem una mica de tot, perquè també és veritat que som una mica diferents i ens agraden estils diferents, però bueno, els intentem barrejar i també ara fa poc que hem començat, no?
i la idea és poder fer coses junts i buscar cançons que puguem cantar tots dos i que potser no és del meu estil, però jo m'introdueixo, al revés, no? Alguna cançó que sigui més del meu estil i la cantem igual. Sí, això és molt interessant amb els grups, perquè sempre així doncs, vas descobrint música que li agrada més a l'altra persona o a les altres persones del grup i en canvi tu també dones a conèixer la música que t'agrada a tu, no? Sí. Ahir, per exemple, també escoltant el grup de Mai Toquem, també, la cantant va incorporar un tema seu i deia a ella, aquests m'agradaven més a mi, eren més recents, i en canvi, com els seus companys eren més grans, doncs incorporava cançons com més antigues, no? Antigues, clar, entre cometes. Sí, sí, no? Altres estils. Altres estils. I vosaltres, doncs, per exemple, hi ha Human, de Christina Perry, també, que aquest vas versionar fa 2 anys. Bueno, aquesta la vaig fer jo així com a cover un dia. Ah, això, sí? Aquesta la vaig fer jo en el confinament. Ah. O sigui, aquesta no és del nostre. Aquesta la vaig versionar jo... I la de Cabaret? Durant... Mm-hmm. Bueno, aquestes, sí? Aquestes són coses que maco, vaig fer no? Jo de... Sí. Llavors, digue'm les però cançons. Amb De Filles, doncs, estem cantant El Boig per tu, cantem de Queen el Love of My Life, sí? També alguna del Canto el Loco, de El All of Me, del sí. John Legend, sí. El Paraules d'Amor. Sí. I també alguna de la Rosana, de... Ja no me'n recordo ara què m'es deia. El Llençat. Llençat, del Cambuzo. I algunes més. Sí. Molt bé, molt bé. I bueno, també us convido molt a que feu temes propis perquè us anireu desenvolupant més també com a grup. I sí. Estarà molt interessant. I jo us convido també un altre dia a Ona Cultural perquè vingueu amb la guitarra i canteu doncs, 3 o 4 temes allà. Sí. I seria superbé també. Sí, sí, tant. Voldries cantar-nos algun altre tema, si volguessis? A veure, algun que t'ha... És que ha quedat preciós el paraules. El Llençat estaria bé. El Llençat estaria... Llavors sí que m'ha de baixar el volum. Escolta... Llavors m'ha de baixar aquí el micro, eh? El que jo li voldria preguntar a la Sara és si tens xarxes socials perquè la gent et pugui seguir, o jo mateix. Exacte. Ah, sí, bueno, Filloas i Moscatell tenim... És Filloas i Moscatell. Sí. Tot en minúscula, en l'Instagram. Sí. Molt bé. I tot junt, sí, sí. Sí, tot junt. Filloas i Moscatell. Sí. Anem a buscar-ho així. I ara ja ens podeu seguir. Sí, ja hem penjat els vols que hem fet i alguna foto i aquestes coses. Fantàstic, ja ho seguim. Des d'Ona Cultural ja ho seguim. O sigui que... Sí, i ara, bueno, vaig veure la programació de les festes de Sants que hi ha en el carrer Robrenyo, em sembla que és, que fan un micro obert el dijous. Intentarem anar-hi. A quina hora és? A 2:15, em sembla. Ho he de revisar, Aneu però t'ho estic dient així com de sí. memòria. Dijous a carrer de Robrenyo. Anem a recordar-ho perquè així també serem, allà. Ens fa molta il·lusió, la veritat. Micro obert a 2:15. Sí, oi? Sí. A carrer de Robrenyo, doncs, i tant. No s'ho perdem, eh? A veure si venim molta gent de l'Ona de Sants allà. Vinga. Allò a fer. A fer recolzament. Jo estaré amb la meva família, justament fent un recorregut de la Festa Major, i vindré amb ells, o sigui que així farem una mica de caliu allà. Molt bé. Segur que hi haurà molta gent. A més, a la Festa Major, els dies de cada dia ja s'està veient molta gent, perquè hi ha molta gent de vacances. Ja, igualment, la gent, encara que estigui treballant, s'anima. Però els dies que ja s'acosten al cap de setmana, va plenant-se encara més, i que un dijous és un dia molt bo, eh? A veure. Sí. I a la Festa Major de Gràcia, què tal? Com va trobar la gent, el feedback del públic? Molt bé. Superbé, no? Sí, va ser una experiència molt xula. Molt bé. És molt maca la Festa Major també de Gràcia, i lògicament també hi ha molt públic sempre, i encara que fos un dilluns segur que estaria ple de gent. Sí, a més era el primer dia, la gent ja tenia ganes de sortir. És veritat, era el primer dia de la Festa Major, i llavors, clar, la gent té moltes ganes de festa. A més que la Festa Major de Gràcia també, com aquí, venen molta gent de fora, no del barri, i ni tan sols de la ciutat, també ve gent que està a La Paz, turistes, etc. I són molt engrescadors, perquè... A veure, què els hi passa? Que senten temes en català i ells són de fora i els fa molta gràcia, també. És com, ei, estem escoltant cançons en català, no? I està molt bé, també, donar a conèixer els autors d'aquí nostres. Moltes gràcies també per fer-ho, perquè feu difusió també com de Joan Manuel Serrat, que és un dels grans, no? Sí. I Paraules d'amor és una cançó que arriba a tothom, penso, no? Que és molt universal, no? Sí. Doncs, bueno, doncs esperem. A veure, teniu algun concert previst o...?
En tenim de cara a l'octubre i a novembre. Ara no sé els dies així, però estarem en alguns locals de la Gràcia o del Clot, així. Que tot bé. Això ho anem penjant, ho anirem penjant a l'Instagram. Molt bé, i estaríem preguntant també nosaltres. Molt bé, molt bé. Sí, molt bé. Sobretot públic, oients, feu això, busqueu Filloas i Moscatell, tot seguit, Filloas i Moscatell, a l'Instagram, i el seguiu, i així sabreu totes les notícies d'ells i elles, i bueno, d'ella i ell, jo dic, perdoneu, i sobretot també si busquen el YouTube de Sara Itxart, no? També teu? O allà trobaran coses? Sí, bueno, jo com a Sara sí que tinc penjades coses en el YouTube. Molt bé. I doncs això, a veure si pots, no sé, algun tema que vingui de gust a jo fer-nos un tastet. Vols que et canti el llençat? Sí. Però si tu te la saps, cantes amb mi, eh? Sí, home, i tant que canta. Que bé! Molt bé, molt bé. Has de baixar el micro, saps? Sí. Baixo el micro. Aquí ens faltaria un karaoke, una, dos... Bueno, com voleu. Caus a terra molt avall, creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. I a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar, veus que les coses no canvien, però ja no és qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6, i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, que l'instant és un i no repetirà. Sento que el cor ja no para de batallar. I em diu que em llenci, que no pensin tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Canteu una mica més. Sí. Una miqueta més, vinga, que us faré un vídeo. Vinga, segueix? Vinga, va, tornem a l'estiu. Va, la tornada. Com diu? El llença't. Sí. Llença't, que l'instant és un i no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que em llenci, que no pensi tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. I tota l'audiència impressionada aquí. Oh! Sí. Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos. Jo crec que... De res, no. Podeu repetir-ho per si de cas un altre cop. Us has repetit aquí un altre cop al llençat. No sé què està dient la Laura, no et sentim, eh? Si podeu repetir-ho, si és que estic aquí amb el vídeo. Clar, és que no puc fer-ho tot, és impossible. Vinga, la tercera de l'avançuda. Com ho dic, sí. Un, dos... Llença't, que l'instant és un i no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar. I diu que em llenci, que no pensi tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Oh, quina meravella. Em sembla que he fet diverses preses, però per estar segura de que estava el vídeo, per això ho he fet també. És que clar, oients, estic al control, estic entrevistant, estic fent vídeo, és com mujer orquestra. Com, bueno, com molts companys i companyes aquí de Ràdio Ona de Sants, que és una ràdio en la que col·laborem voluntàriament i que i la veritat, sobretot, agraïm moltíssim sempre a tot l'equip d'Ona de Sants. I moltíssimes gràcies, Sara, per haver-nos visitat, Sara Itxart. Farem difusió per xarxes. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Hòstia, aquest vídeo el vull sentir, I tant que sí. I bueno, sobretot que desitjar-te a tu i a l'Abraham doncs moltíssima sort en la carrera musical també, que us ho mereixeu moltíssim, que és una veu preciosa, Sara. Gràcies. És un do de Déu. I la veritat que bueno, farem seguiment molt, ja ens convidarem també per quan aneu a actuar a l'octubre i novembre, que hem dit, i perquè vingueu aquí amb la guitarra també, però perfecte. Bueno, la teva veu sola ja s'hi val molt ja, és que és una veu meravellosa. Gràcies. És una sorpresa per nosaltres, fantàstica de tenir-te aquí, un regal, i doncs que gaudeixis molt de la Festa Major. Vindrem a veure't dijous a 9:45 al carrer de Robrenyo, que faran el micro obert. Perfecte, molt bé. Doncs moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, de res. No, i bona Festa Major. Igualment. Moltes gràcies, igualment. Gràcies. Serà... Oh!
Ha estat superplaer entrevistar a Sara Itxart i ara doncs incloem aquesta entrevista i de seguida estarem més amb vosaltres. Jo soc la Laura Clemente, dona cultural, al podcast de Laura Clemente, que estic col·laborant aquí, no, a Festa de Festa al Matí, al programa de la Festa Major de Sants, fins a les 4, ai, disculpeu, fins a les 14 hores, tots els dies fins dissabte. I tindrem encara més entrevistes i ens fa molta il·lusió aquest regal que ens ha donat la Sara amb aquesta veu preciosa. Doncs moltes gràcies, Sara, la veritat. Doncs això, ara cloem l'entrevista. Fins ben aviat, oients.